Què vol dir el govern quan demana a la Unió Europea establir límits en la venda d'habitatges? Segons el PP, això. En realitat, el que estan fent és prohibir o limitar en els mallorquins el seu dret a vendre les propietats en els que vulguin. Segons l'executiu, res més en fora de la realitat. Y segundo, las políticas de Cañellas de que seamos la segunda residencia de Europa para que aquí esto sea cada vez un parque temático y no quepa la gente de nuestras islas. La política del Partido Popular, menos impuestos a los ricos, la segunda El residencia de PP Europa. demana pel traspàs de les competències de costes, que segons el govern es farà abans d'acabar l'any, i en com afectarà els quiosquets de platja. I de nou, pessigades creuades. Si es en Dellà, están en contra en cuanto al chiringuito de Dellà, pero si es el bungalow de Palma, ahí se callan y no dicen nada. La darrera persona que va fer una instrucció en quant a costes i medi ambient en aquesta comunitat autònoma va ser un tal senyor Company, que se sap on seu ara el senyor Costa. També el PP, amb l'excusa del plus d'insularitat als funcionaris de l'Estat, demana als socialistes que donin suport a les seves esmenes als pressuposts generals. I aquesta vegada el debat viatja fins a Madrid. Ens oposam en aquest pressupost del senyor Sánchez i per això li hem presentat esmenes parcials de la mà de la nostra presidenta Marga Proens. I jo li diré per fer aquella feina que vostès no fan. Si governassin aquí, estarien com a Madrid, que no poden atendre un nin que té convulsions perquè no hi ha un metge a la zona i mentrestant estan promulgant que se davallin els imposts. I així ha anat un ple desubicat que té lloc en dimecres en comptes de dimarts, després de Tots Sants, en què el silenci Senyors diputats, por favor, un pot de silenci. ha estat el gran absent. Silenci, por favor. Es que les veo muy nerviosos cada vez que intervengo. Senyors diputats. Senyor Borràs, por favor. Té la paraula la presidenta del govern.